En la seva tercera edició, els fons recaptats pels alumnes del Cor de Maria van més que duplicar la xifra obtinguda el 2014, any en què va començar la iniciativa. Enguany, la idea és fer créixer encara més el nombre de participants i, en conseqüència, l'aportació a la Marató de TV3, un esdeveniment que aquest 2017 es centra en les malalties infeccioses. La cursa es celebrarà el diumenge 3 de desembre i els alumnes coordinats per la tutora Gemma Espunya han preparat dues modalitats de cursa. Aquest any nosaltres fem dos tipus de curses, la competitiva participativa, que hi pot córrer tothom i tant pot ser caminant i corrents i començarà a les 10 del matí. I després tenim els caganius, que són per als nens més petits, fins als 5 anys, i començarà a 11:45 del matí. Hi haurà 3 guanyadors i cada un s'emportarà diferents premis. El recorregut de la competitiva participativa, sortirem de l'escola, donarem una volta al volcà Sant Francesc, anirem fins al trial i tornarem cap a l'escola. El projecte l'han portat a terme 37 alumnes de tercer d'ESO que s'han organitzat en diferents comissions. Els de promoció, els de logística, els de recorregut i nosaltres que som els de premsa. Cada grup s'ha encarregat de temes diferents de la cursa i ara al final ho anem ajuntant tot per fer que tot vagi molt bé. Els participants es poden apuntar de manera anticipada a l'escola per un import de 6 euros o el mateix dia de la cursa pagant-ne 8. Els trencabaquetes del pont animaran la jornada juntament amb els gegants i geganteses d'alumnes i exalumnes de l'escola. Pel sol fet de participar a la cursa s'entrarà en un sorteig amb tots els productes oferts pels patrocinadors.